Sense perdre ni un minut ens hem traslladat fins a Manresa per saber què hi ha del cert sobre la imminent separació dels gossos. No tenim acreditació, però no ens aturarà res. Ens hem fet passar per una reportera del Loops per veure què fan els gossos al seu estudi de gravació. Ei, amics del Loops, estem als estudis dels gossos per veure com van les mescles d'aquest nou DVD. Escolta, moltes gràcies per deixar-nos entrar als vostres estudis, Juanjo? Moltes gràcies a vosaltres, al Loops, que sempre ens heu tractat tan bé. Gràcies. Escolta, com és treballar l'ambient, el dia a dia que viviu aquí, els gossos? Doncs el que té currar entre amics és que prenem les decisions entre tots i hi ha molt bona onda entre nosaltres i estem molt units, la veritat. Molt units. Molt bé, Juanjo, moltes gràcies. Estem posant una càmera oculta per saber com és realment la relació entre els gossos. A veure què diu ara.